El consentiment ha de ser fluid i revocable. Això vol dir que en qualsevol moment de la relació sexual que jo vulgui o necessiti dir que no, pugui fer-ho i es pari automàticament. També implica que quan estem mantenint relacions anem fent check amb l'altra persona o persones per assegurar-nos que tothom està còmode i gaudint del que estem fent i, per altra banda, expressar-ho nosaltres. Com ho podem fer? Estar molt atentes al llenguatge no verbal, a les expressions, als sons que emet l'altra persona. Quan ho hem d'expressar nosaltres pot ser que a vegades ens doni una mica de vergonya, però per la gran majoria de persones veure les cares rares de l'altre o sentir els seus gemecs o crits de plaer pot ser molt excitant. Preguntar obertament «t'està agradant el que t'estic fent?» o expressar que ens encanta el que estem rebent. Fer preguntes o indicacions concretes, una mica com quan ens rasquen l'esquena o ens fan un massatge. Més amunt, més cap a l'esquerra, més ràpid, més lent, pots fer una mica més suau. Si voleu pujar una miqueta el to, podeu entrar en els jocs de poder i fer servir expressions com «suplica'm el que vols que et faci», «ara faràs exactament el que jo digui», però abans és important haver parlat les coses. I de nou,